Sobre fer més escraches, a veure, jo crec que efectivament els escraches van ser una campanya de molt èxit, per molts motius, més dels que ens havíem plantejat nosaltres. O sigui, nosaltres els escraches els vam utilitzar en un moment molt puntual d'un tràmit parlamentari, on havíem escoltat totes les vies, havíem de fer el que ens havíem fet el que ens havien dit que havíem de fer, no? I això no servia per res. I ni ens escoltaven, ni es volien reunir amb nosaltres, ni ens donaven les esquenes. Llavors hi havia centenars de diputats que anaven a votar i a decidir el destí i el patiment de milers de persones i ni tan sols les miraven a la cara, no? Llavors els escratges nosaltres els vam utilitzar per interpel·lar directament els responsables de les votacions, no? Perquè clar, aquesta democràcia que dèiem, tenim perfecte que tenim, doncs tenim les llistes tancades quan votem, tenim la disciplina de vot, on només hi ha un a dins de la cambra, no? Que fa així, i tota la tropa vota com si només en veig, com si no fos cosa seva, no? Llavors aquesta forma de defugir la responsabilitat individual, l'escratge permet assenyalar i dir, no, no, tu ets tan responsable com els altres, no? I tu has de donar explicacions davant de la ciutadania que t'ha votat i has de fer front a les teves decisions i a les seves conseqüències i has de mirar la cara a la gent sobre la que tu estàs legislant, no? Perquè darrere de les lleis hi ha persones. L'escratge servia per interpel·lar la consciència directament d'aquests diputats que no volien escoltar utilitzant aquesta majoria absoluta de forma absolutament despòtica i autoritària, no? Però va anar més enllà. En realitat, a l'escratge ells es van dir que efectivament molt nerviosos, no? No estan acostumats, estan acostumats a tenir impunitat, tota mena de privilegis i que ningú els demana explicacions. Aleshores es van ficar molt nerviosos i aleshores es va ampliar el debat. I ja es va ampliar el debat això, a quina democràcia tenim, a quin és el paper del diputat, per què al diputat no se li pot demanar explicacions. A altres països hi ha diputats com Anglaterra que un cop a la setmana tenen una oficina oberta i qualsevol ciutadà pot anar allà a dir-li el que vulgui. I no li fan escratges perquè, com que el veuen habitualment, no fa falta fer escratges, no? I es va fer un debat ja molt més ampli, més enllà de la llei hipotecària, que penso que va ser molt, molt útil. El que tampoc penso que haguéssim de fer era fer escratges tot el rato, perquè a part que és un esforç, no? També hagués desgastat. O sigui, tampoc penso que haguem de trobar una mobilització que és la que utilitza tota l'estona, perquè a veure si aquesta és la bona, la que funciona, no? Haurem de veure cada moment quina és l'estratègia, en un moment vaig tenir una desobediència civil, en l'altre un escratge, en l'altre una manifestació massiva. O sigui, no crec que hi hagi una única forma d'acció que és la clau de volta, no? Sinó que en cada moment, en funció dels objectius que tinguem, o sigui, els escratges de moment els vam aturar perquè els vam fer per al tràmit parlamentari, però no descartem tornar-los a utilitzar quan ens semblin oportuns, no? I penso que es poden estendre moltes altres lluites. Efectivament, de fet, hi ha gent i hi ha col·lectius que han adoptat l'escratge i en temes de sanitat i tal s'han fet.